És una puta merda que les ambulàncies tinguin les mateixes llums que la poli. Què passa, gent? Benvingudes i benvinguts a aquest nou programa de Malaia que pretén ser un lloc per parlar de tot amb tothom, com les altres 500 tertúlies de la península Ibèrica, però no tindrà nazis. Tenim amb nosaltres el DJ i productor Atuma, la co-creadora de Canal Malaia i presentadora d'Adolescents XL, entre d'altres coses, Juliana Canet, el token comunista i militant de la Forja i secretari nacional, has dit, de l'ANC, de tot se'n surt, Biel López Ginesta, i la gairebé llicenciada de Dret i defensora de l'ordre i el decoro, Montserrat D'Amason. Bona nit. O D'Amason. D'Amason. Mira que t'ho he preguntat abans de començar a gravar i m'he confós. Tothom ho fa malament. Seguim. Aviam, us donaré a cadascú 15 segons per presentar-vos i a partir d'aquí podreu dir tot el que vulgueu. Per tant, 15 segons, quina pressió. començant per la Tuma, 15 segons per venir a aquella càmera i presentar-te, ràpid. Bueno, jo soc la Tuma, soc DJ, productor, una mica de barri i res, m'agrada estar amb els col·legues i pujar. Una mica de barri. Has Ràpid i de ser tan efectiu. rastrero per presentar-te així. Juliana, 15 segons, mira a la càmera, ràpid. Hola, soc la Juliana Canet, no soc de barri, soc de comarques i res, avui ens ho passarem molt bé, no sé què més he de dir, no sé. Vale, Biel, et donaré 10 segons perquè és massa temps. Val, som uns fills de puta, no sabia que havia de fer això, soc en Biel, tinc 21 anys, estudio polítiques i... no soc tan comunista com dius. Genial, 10 segons, Montserrat, a càmera. Montserrat D'Amason, tinc 23 anys, estudio polítiques a part de dret i soc de la Garriga, que és el millor poble de Catalunya. Ja ens començarem a barallar. Bralla, pica baralla. És veritat, que aquí hi ha un derbi regional. Començarem fent un repàs de l'actualitat amb unes imatges, us donaré com dues imatges, i a partir d'aquí vosaltres em dieu què és el que creieu que està passant. La primera imatge és aquesta d'aquí, ho veient a l'edició perquè l'hauré posat per sobre. Què creieu que és el que està passant? Mans, distància, mascareta. Maradona, no? Clar, Sol River. Sí. Això és el funeral de Maradona, efectivament, a la Casa Rosada d'Argentina. Coneixem aquesta gent? River i l'altre del Boca, equips argentins. I a darrere hi ha el de la selecció argentina. És el 10 d'octubre del 2017, és la mateixa expressió facial. Sí, és una miqueta el mític. Com comentava, efectivament, això és el funeral de Maradona. Sí, el primer dia que entrem a Polo, una mica tots, jo entraré així. Sí. De fet, aquesta serà la meva... Bueno, si la tanquen. Sí. Març de 2022. Són gent random, qualsevol. No són com tu. Però no tinc per què ploure, llavors. Òbviament aquests dos avis estan plorant la mort de Maradona. Vull dir, mireu l'expressió facial de la Juliana, tio. O sigui, jo sospito que té unes ganes tremendes de matar-me. Maradona, una persona amb llums i ombres. Es pot separar l'obra de l'artista? Maradona era bon jugador, però li agradava massa la festa després, quan es va retirar i tal. A veure, tot s'ha de dir, si era bon jugador i el xaval ho va fer de puta mare, pues les coses com són. M'agrada molt el futbol, vale? No sé si va ser contra Alemanya o alguna així, que va marcar Argentina. No, va ser contra Brasil. No t'agrada tant, veig el futbol. Va ser contra Brasil, marca Argentina i comença a tirar peinetes als aficionats i tal. Era una mica despreciable. Com a persona jo no el coneixia, lògicament, però... És que si hagués dit jo que era molt col·lega, aquí ja m'hagués cagat, hòstia. No, però està un poco feo, està feo. És que la perspectiva sembla que o és molt bon futbolista o és una persona molt menyspreable, com deia ell, i crec que és les dues coses. És un bon futbolista i és una persona molt menyspreable, crec que les dues no es dissocien. Pot ser les dues coses alhora. Pot ser. Bueno, és la majoria de Les futbolistes. dues coses alhora, no? Anava a dir, ningú és unidimensional, ningú és o una cosa o l'altra, per tant, no sé. Uau. Aquí. Es va fer viral, entre cometes, la futbolista gallega Paula de Pena, que va decidir no respectar el minut de silenci que l'equip seu li va dedicar a Maradona al principi d'un partit. Es va seure al terra mentre la resta de jugadores estaven dretes. Us sembla una protesta útil? Tinc un gran pobret, El pitjor van ser els titulars de després. Que a més era gent argentina, perquè a més la gent argentina tot el que siguin jocs de paraules... Paraules, A mi no em jocs, sembla- paraules. Tot el que és Em paraules. sembla bé que ho fes, si és el que volia defensar, doncs escolta tu molt bé. No, és que jo com a catalana tinc un problema amb el simbolisme, i és que aquí en aquest país hem patit molt pel simbolisme, clar, llavors qualsevol cosa que em sembla excessivament simbòlica, desconfio. Poc podia anar a matar Maradona. Exacte. Em sembla lloable que ho hagi fet? Em sembla lloable. A mi sembla bé que ho fes. Sobretot perquè es parla que aquest home era un putero, o sigui, la persona és que era un putero i l'obra I maltractador, és el futbol i les farres que es marcava que també són antològiques. Jo crec que això forma part de l'obra. Allò és Per una tant, altra obra separem-ho, separada, no? tinguem en compte les dues coses, però la farra Es amb l'obra. fotien les farres tan antològiques que era una obra en si. Sí, formava part del futbol. Era una performance. Al nivell del futbol. És molt fort pensar que és una falta de respecte que aquesta noia no faci la cosa, el paperàs aquest de fer veure que no sé què, quan aquest tio estava violant a gent. Un tuitaire que té per nom Biel López ha piulat Malaia Directe 2020, per què la noia no accepta que és de dretes una vegada? A mi no parlaves, no? Marta Roqueta deia que no es pot separar l'autor de l'obra en el moment que l'autor ha fet servir l'obra per maltractar. Estem parlant de Maradona encara? Sí.
No té per què ser Maradona. O sigui, si no esteu d'acord amb alguna cosa, No, estic completament a favor de que us trepitgeu i us llanceu... Escopim-vos a la cara. Futbol, al cap i a la fi, no és xutar una pilota, hi ha molt darrere. Com prendre drogues, també. Mou molta gent i per molts serà xutar una pilota i per altres serà... Jo tampoc sóc un superapassionat, saps? Vull A tu, no pares de contradir-te. És que és comunitat, és l'únic motiu pel qual el futbol mou tantes masses, no per el sol fet de xutar una pilota. Aquesta foto, què creieu que està passant aquí? Oh. Caption dit, penya. És el Bad Bunny? Aquesta perspectiva no l'estava reconeixent en absolut. Són el Bad Bunny i la Rosalía. Perd molt, Perd molt així. Podria ser perfectament el Biel López, ara mateix. A veure, Rosalía, sí. M'agradaria una ballada amb la Rosalía. Aviam, Biel, la Juliana t'acaba de dir lleig a la puta cara i no t'has ni immutat, tio. Poden ser qualsevol, o sigui, podrien ser uns estudiants qualsevol abans de sortir de festa, O fer el típic després. sopar o Bueno, després, després. menjant guacamole del Mercadona. Bueno, Diu és que- molt poc d'unes estrelles del rock. Depèn del que porti posat. Potser la jaqueta que porta el Bad Bunny costa tota l'outfit de tots els que estem sentant tots aquí. Sí. Bueno, Ens podríem no sé, financiar el show amb el que porta el Bad Bunny posat. Que la Rosalía mengi guacamole quan aquí tenim l'olivada, a mi em sembla una falta de respecte. Vinc a defensar la Rosalía, perquè a mi m'agrada molt l'olivada, però clarament és molt millor el guacamole. I jo renunciaria a la catalana. Com incentivaries ella per dir-li... Com li diries? Escolta, necessites fer més coses en català. Com li diries? Com començaria? Això una persona que viu a Los Angeles, que s'ha passat clarament al castellà, no castellà de Castella, sinó castellà llatí, perquè l'accent que fa les cançons és el que és. Jo crec que ha de ser una batalla una mica perduda. Que estem més a prop de trobar la nova Rosalía o que el Montoro comenci a fer un àlbum de reggaeton per arribar a més No, públic. jo crec que Miquel Montoro recapacitarà, perquè les reproduccions han baixat molt. Miquel Montoro, quan trigarà en caure el crack? Ja ha caigut, fa molts dies. El problema del Miquel Montoro és que té dos tipus de seguidor. El seguidor que hi va anar pel meme, que és el gran gruix de seguidors, i el seguidor que li interessa com fer de manera natural una manera de que les avispas no s'acostin als arbres fruiters. Clar, això és un públic molt reduït i és el públic que ara està mirant els seus vídeos. El públic que el mirava en el moment del gran boom, el mirava per enriure-se'n del seu accent. Pots trobar-ho bíllides. Sí, No ho mirava perquè digués, és un mallorquí, parla de Mallorca. Ho mirava perquè fa molta gràcia. I tenia molta gràcia fent-ho. Tu no. Jo mirava perquè mirava i pensava, hosti, aquest nano, que és jove, que té aquest accent, que és una cosa que hem de preservar. Però perquè tu ets molt conscient, la resta ho miràvem i rèiem amb veu alta. Sí, perquè vosaltres- I també Un altre crec que mallorquí. com miro català o com miro una persona de Madrid també crec que no és el mateix. Un altre mallorquí no ho hagués patat parlant amb el mateix accent que ell. La carisma que té ell. És que el seu accent va amb el seu carisma. Clar. Té el carisma. Sí, però clarament, perquè si no hi hauria plena de mallorquins que només pel seu accent ho patarien i no veiem mallorquins patant-ho I si constantment. fos gironí, crec que també ho hagués patat. Un nen gironí explicant de les taronges també hagués fet molt de riure i t'hagués encantat. Tenim una última hora, bueno, és un tuit que ha posat Bad Bunny, que va fer un tuit que té 300 milions de likes i el tuit diu Bad Bunny, vale? I també hi ha un O altre sigui, tuit el Bad Bunny ha fet un que... tuit que és Bad Bunny. També hi ha un altre tuit que posa... del meu equip. Hi ha un tuit de la Montserrat Dameson que diu el meu guilty pleasure és cantar Yo quiero bailar de Sonia y Serena a la dutxa, això és cert? Això ja no ho he escrit en la vida. Posa aquí les notes, no sé. És que abans has tret un tuit meu i jo estava pensant... No sé qui és qui ha escrit això, De em fa el documental, però bueno. fet, jo vaig fer un tuit que era, últimament ho faig sota la meva habitació durant el confinament, rezo, miro la tele, estudio i ballo Bad Bunny. Lo de Sonia i Selena no, no? No, perquè no sé qui són, no sé què és això. Sí, yo quiero bailar. Anem amb la següent secció, anem amb el joc. Podríem fer la família del nou Super 3. Sí, Ai, no m'han trucat, estic fatal. De veritat, estic molt trista. Quin personatge volies fer? No ho sé, el meu, Juliana. Jo ja tinc un personatge al Super 3. I tornem amb el programa. Són les 12 aquí a Barcelona. És hora de comprovar el vostre coneixement general, val? Amb un petit quiz que hem elaborat per veure com aneu de l'actualitat. Com aneu Ara al és dia. quan quedo de tonta, és ara. A veure qui és més llest de tots aquí. Només us dic que hi ha un premi. Estem d'acord amb això, realització hi ha un premi. Som 3 persones gravant amb unes càmeres, joder, en un petit bar de Gràcia. Conya d'haver realització, joder. Toma, comencem amb tu. Quin d'aquests tuits ha escrit Carles Puigdemont? A. En quin moment li saltarà el diferencial a Sánchez Camacho i canviarà el castellà? S'admeten apostes. B. Tot just hem passat per Granollers, més d'una hora, quin fàstic. C. Una cosa que heu de fer és parar de fingir que realment us interessen prou les eleccions d'allà com per quedar-vos desperts. O D. El camí no és fàcil, però tampoc ho és el de la independència, precisament. Hi ha un de la Juliana, pot ser. Sí. Vosaltres sabeu. La C. La C,
La C, perdona, la pots repetir? Una cosa que heu de fer és parar de fingir que realment us interessen prou les eleccions d'allà com per quedar-vos desperts. A tu, aquest estudi l'he escrit jo. Jo ho he dit, no, Juliana. No té cap sentit, això. Vinga, va. No tinc Twitter, no tinc Twitter. Vinga, va. Una cosa que heu de fer és... Començant per aquí, no tinc Twitter. Estem discriminant. Et donaré una pista, no és la C, tens A, B o D. Pues que la D. El camí no és fàcil, però tampoc us ha de la Tampoc, independència. No. Enxufat, error! Era la B, tot just he passat Granollers més d'una hora, quin fàstic. Això m'ha escrit Carles Puigdemont de veritat. I tenia raó. I tenia raó. Sí, No va dir cap de les mentida. poques vegades que no va dir cap mentida. Sí. Juliana, anem amb tu. Les Illes Balears estudien reduir A, el consum d'alcohol, B, el nombre de gavines, C, les entrades de Rafael Nadal o D, els residus menstruals. Ai, jo què sé, no? És que a mi és igual, jo no sóc ecologista, ni sóc res. Residus menstruals? Consum d'alcohol, nombre de gavines, les entrades de Rafael Nadal, aquesta és una mica de bromes, o els residus menstruals. A veure, Aquí jo hi ha hagut, aquí l'has ajudat. Aquí hi ha A mi hagut. això em sembla que... No, Bueno, que ell també, escolta. Algun dia podrem obrir el debat de com el Marc García està enamorat de mi, però ho deixem per lo de les coses menstruals, perquè tenim que trobar-se compresos a la platja. Guarro, entenc que vulgui treure. Vale, els residus menstruals, la D és correcta, vale? I no m'he inventat la resposta. Biel, anem amb tu. La nova flota dels cotxes dels Mossos, A, perden benzina i s'han de revisar tots. B, porten desfibriladors incorporats. C, tenen un vinilat defectuós que es desenganxa. O D, duen la suspensió rebaixada i neons blaus i vermells a sota de les portes, una miqueta com el Need for Speed. Crec que és la B. La B, porten desfibriladors, Bueno, tasses desfibriladors. Doncs no és la B. Error! La puc dir jo, crec que la sé. És la A. Carla. Perden benzina i s'han de revisar tots. Sí, Almenys sí, sí. 4 cotxes de... Això és de veritat? Això és de veritat. S'han fet modificacions als cotxes nous de la nova flota que per cert han costat 33 milions d'euros. Això aquí? Quina de Llonsis? Els Mossos. Mossos, vale, Els vale. Tenen un nou... La nova flota- Vull queixar-me des d'aquí. Pots queixar És una merda... Mira la teva és un- càmera. Mira la càmera, aquella és la teva càmera. Vale, és una puta merda que les ambulàncies tinguin les mateixes llums que la poli. Estan insinuant que No, hi ha no algun moment insinuo on has res. patit de veure qui s'acostava. En funció de dir, perquè clar, Pot aquesta ser. reivindicació Mira, és Juliana. pròpia d'algú que pateix per És una la merda. policia. Perquè, clar, és com... Tu saps quan surts de casa o baixes del metro i dius, hòstia, la cartera. Saps? Que et dona un microinfarto. Doncs passa el mateix, perquè veus llums blaves i dius, merda. Doncs és perquè estàs fent alguna dolent. No té per què. Juliana, que no hagis patit perquè hi ha llums veure, blaves ahir va parar la policia. denota la teva Aquí ningú sap el personalitat. final, no? A mi ahir em va passar la Sí. policia, em va parar la policia ahir. I I què li et vaig va dir, dir? bona nit, vam fer-nos amigues i em vaig sentir culpable. I tampoc passa res per ser amiga d'un dia d'una policia. Que no, home, que sí. No, ojo, estàs dient que... Estic dient que estic no farta de la no estàs cap. d'acord amb la cap, Montse, anem amb tu. Barcelona acollirà el 2024 A, el Mundial d'Hoquei Herba. Aquí he anat a fer mal, Eh? He anat a fer mal, Per perquè què? això no en tindré ni idea, segur. Bueno, no ho sé. Sí, A, el sí. Mundial d'Hoquei Herba. B, el Congrés Econòmic Europeu. C, la Bienal d'Art Manifesta. O D, l'últim concert de la gira final de Sopa de Cabra. Espero que no sigui l'última. Pots repetir la tercera, sisplau? La Bienal d'Art Manifesta. No, deu ser allò d'econòmic no sé què. Segur? La B? No sé, la Colau per fer-se la guai, per fer-se l'amiga de les empreses quan és mentida, aviam? B, Congrés Econòmic Europeu. La Colau fent-se l'amiga és fals. Ah! Era la C. Tonta. Era la C. Has estat a punt, però has quedat com una tonta, ho sé. Perdoneu, però inicialment vaig guanyar. Abans de començar ho he dit, quedaré com una tonta. Un moment, jo era dels Mossos, puc fer un apunt, jo la sabia, No s'hi val saber-se la dels altres. Bueno, ara... Sí. A tu, ma, vaig a tu. L'ONU reconeix A, que el cannabis té propietats medicinals. B, que només es podrà vacunar el 35% de la població del món de Covid. C, que si agafes una cosa i que se t'ha caigut al terra abans de 6 segons i la bufes fort, te la pots menjar. Jo aquesta O la D, sé, que l'homeopatia és el top 5 de les causes mortals més comunes al planeta. A veure, jo diria el del cannabis. Sí? El del cannabis? Sí, no? Joder, a veure, espera, un moment. L'utilitzen pels que tenen càncer i coses Tothom ho així. sap. Però fins ara- relaxar. I no només. Fins ara la ONU n'havia dit, bueno, us podeu fumar un canelo, tranquil. No, collons, però... Se la ONU ha dit dejarles a los chavales que camelen. Esclar, tios, a més, la herba medicinal té un THC molt més alt. Guai. Què és un THC? Quina diferència hi ha entre l'herba medicinal i l'herba normal de Pues que, a Jo veure, m'he fumat un és que porro. quedaré aquí com si fos Com si fos un porret, que no fumo Podem porro. fer. El que passa és el fet de que la herba medicinal té molt més THC, que és, bueno, pues el que
El que et relaxa. El que et col·loca. Sí, També. La droga. Sí, diguem-ho així. Està el CBD, que no té THC i que és una droga, que... No, m'estic perdent. Però jo no fumo porros! Joder, no, però a veure... Allà hem de veure... El CBD és legal. Bueno, en plan, tu vas a un estanc i compres. Tu et paga la Tio, hora. és que estic quedant com un porrero, tio, i no... no, Què jo dic- és el CBD? Què és? A veure, està el CBD, vale, un és moment. el que no té droga. Està el CBD, vale, un moment. El CBD, Està el el THC, CBD d'una ciutat és el CBD i el CCCD. Vale, Són està. beneficis alts. CBD és marihuana que només et relaxa, és a dir, et relaxa els músculs i vas flotant una miqueta, però no t'ha gilipolla, saps? I després està els porros normals, que bueno, pues, el pots agafar o no el vulguis agafar, i que aquests sí que pues, t'agilipollen una mica, i després estan els de medicinals, que són els que... Que es compren a la farmàcia? Sí, i aquells et donen un talegazo al cap que et deixen... I Concepte, tu creus que la gent està fent-se la quimio a l'hospital així amb el porro... No, però et diuen, ja, perquè et relaxis sencer i que no passis mal. Llavors, això no té I sentit. seguim aquí amb un Z, vale. D'acord. Havies dit la A, no? Que el cannabis té propietats medicinals? Jo diria que sí, però no ho sé, segur que és... Això és completament correcte. A tu, ets el puto amo! L'ONU realment ha dit això, que el cannabis té propietats joder. medicinals. I ningú donava un duro per tu, eh? Ja us Però ho he llavors, anotat. de les tres coses que ella ha descrit, quina és la que la saps? El cannabis en general, vull dir, suposo que Vale. inclou THC, CBD, aquestes coses. Sí. Depèn del que tinguis. L'Aven no ha matisat. No ha matisat. De cannabis... No, però matisat. suposo que serà una herba medicinal. Però... Juliana, anem amb tu. Quants esclaus es calcula que hi ha actualment al món? Oh, ojo! Això A, ho sé. 600.000, Sí. B, 20.000, que és justament el nombre de riders que té contractats Globo, C, 40 milions o D, massa pocs. Jo diria que són 20.000, tot i que crec que l'altre dia em van dir 27.000. M'ho va dir un bro Esteve. Doncs sembla que va mentir perquè és fals. I quina és la veritat? Aquí- Vale, aquí- torno, no passa res, no passa res. No tornes, Resistència. no tornes. Has Però, fallat. ja està. Has fallat. Tothom ho ha pogut tornar a intentar. Juliana Canet aquí intentant aprofitar-se del fet de que creu que estic enamorat d'ella per respondre bé una pregunta i fer trampes al joc. No funciona així, ho sento molt. 40 milions és el que posa aquí en el guió. Vale? Quantes Catalunyes són això? Gairebé una Espanya, És una Espanya si li treus Catalunya. Ojo! Quin Fa de- pensar, fa pensar. Va pensar. Quin d'aquests títols no és una cançó dels Amics de les Arts? Hòstia, Ah, que m'ha de fer mal. no. A, Kokoschka, B, Sply Girls, C, juliol 1994 o D, m'he aficionat al ball. Ostres, doncs la veu, la D... La D, m'he aficionat al ball? No, jo diria la B, perquè ara has dit la B. Juliana que cantava una cançó, per tant diré la B. La B, Spy Girls, perdó. Spy Girls, sí. És completament correcta. Ja ho Però sabia. podria ser una cançó de Macedònia. Podria ser-ho. És del Surfing Seerles, crec. No sé ni qui són. Uns cracs. Escolta. Ens posen la cançó en el programa, Julià. Vale. Cada dia sents la seva cançó. Gros! Molt heavy, tio, molt heavy. Això també és el que repara, no? Sí. Vale. Això ho tallem, perquè Molt fort, això, tio. Montse, acabem amb tu. Ai, sisplau. Quin d'aquests títols és un article d'en Blau? A. Ai, és el millor. Casaments en crisi i sex buddies en alça. B. Poesia d'Instagram, el mitjà de revolució de les noves generacions. Aquest segur C. que no. Escorcolls de vagina, amb permís. Aquest segur que sí. O D. Juliana Canet, 2 punts, en lloc de dir outfit, dic modelet. No, això és el núvol. Això és el núvol, efectivament. M'ho pots repetir? Encara tens casaments en crisi i sex buddies en alça, poesia d'Instagram, el mitjà de revolució de les noves generacions o escorcolls de vagina, amb permís. Jo crec que és la primera o la tercera, no ho sé, posa la primera, va. Ara serà la Casaments en tercera. crisi i sex buddies en alça és absolutament fals. Era la quedava B, bé, no? poesia d'Instagram. Sí, o sigui, la Això E... ho ha fet en blau? Però us deixaré de seguir, eh? No t'estan donant el contingut A mi, complet. jo el No, contingut tio. que vull és els sex buddies, no? Una mica... És la premsa rosa. Les Què vagines. Home, si el què busques vol dir ja. poesia? Poesia Instagram. A qui li interessa això? Casaments en crisi i sex buddies i escorcolls de vagina són títols d'articles que he trobat a Núvol, també. Marta Pontnou. Això és completament correcte. Hi ha un triple empat, per tant, el que diré és 8. Algú ha de dir bingo? Bingo. Com? Però No entenc ocho- aquest joc. Ho tornaré a dir. 8 bola. Què dius? Tío, 8 bola, 23 Jordan, joder. Tío, 8 bola, no... Vale, només per dir això t'emportes el puto premi al programa, ja està. No, però ja tu, està Marta. bé, eh? Ja està. No interessa de Tío, però és... No està dient oliva, això? Què? Tu m'agradarem el premi del programa, que és aquest cartell d'aquí. Meravellós. Adéu, sí. Compte que es mouen les lletres, tio. Home, tio, però encara no és bon, és buen xap. Sí, clar, tio. T'emportes aquest retorn meravellós per ficar estos missatges reivindicatius al que desitgis. No veas. Vale? També et dus el joc de programa i aquest aplaudiment del públic que avui present al Bar Lliure, gràcies.
Tornarem la setmana que ve amb 4 tertulians diferents per patar la xerrada del que sigui, si Déu vol. Gràcies per veure'ns, doneu-li like, subscriviu-vos i doneu-nos a follow. Merci.